esperant i ja la tenim així, la classificació de la nova setmana de l'Squad. Qui es coronarà aquesta vegada? Iniciem tot coneixent la banda de música del nostre Gerard. Quants i quantes músiques hi ha a la sala? Som terra de música. Com bé sabreu, toque la tuba, així que vaig a mostrar-vos la divertida vida d'un músic. Acompanyeu-me. Tinc la sort de formar part de la Nova del Palomar, la millor banda del territori europeu. Però bueno, no entrem en discussions i disfruteu d'estes imatges úniques. Està clar que ens agrada divertir-se. Escolteu, escolteu. Però el que més ens agrada, sense cap dubte, és fer el pallasso, ja ho podeu veure. Podeu apreciar aquestes marxes i aquests passadobles que són únics en el món. Altre factor tret de la factoria és que les festes de moros i cristians són les millors festes, molt millor que falles. Però no és tot tan bonico, existeixen les dianes en festes, un acte matamúsics. Gràcies, mare, per haver-me apuntat a música. Ja estem en temporada alta de festivals i Maria ens fa una proposta per anar-hi a la moda. Preparat amb mi per eixir de festa. Bueno, en aquest cas, un festival. I és que, amigues, no sé qui vos ha dit que no es pot eixir de festa en xandall, perquè jo ho faig. En primer lloc, la part de baix. Uns pantalons super bàsics i super amples, i ja sabeu que a mi m'encanten. I de part de dalt, una samarreta així un poquet més mona. És xulíssimo. Mi mare sempre m'ha dit que estic més guapa en el moño recollit. I jo crec que tenia raó. I és que la millor manera d'elevar el teu look, evidentment, és fer-te un bon pentinat. Passem als accessoris. Faltarien les sabates, que en el meu cas he escollit aquestes que literal són com un calcetí de lo còmodes que són. I aquest és l'outfit final. Ara ens anem de festa. Atenció si esteu famolencs i famolenques. Aitor ens porta una recepta que està per a llepar-se els dits. No us ho creieu? Mireu! Benvingudes a la cuina de l'Squad. Avui, pasta amb crema de pistatxo. I per a fer esta delícia italiana per a dues persones només necessitem uns 80 grams de pistatxo, 2 dents d'all, un poquet de ceba, 200 grams de pasta i en el meu cas la faré amb nata i amb bolets. Primer de tot, posem a bullir l'aigua per a la pasta. A continuació picarem els 2 dents d'all i part de la nostra ceba. Atenció, no vos talleu els dits. I a continuació anem a batre tots els pistatxos. Batre! Quan l'aigua ja estigui bullint, li tirem la sal i posem la pasta el temps que indica el sopaguet. Posem un poc d'oli a la paella i comencem sofregint l'all i la ceba. Jo vaig preparant-me ja els bolets. Li afegim el pistatxo. Li afegim la nata. S'olora millor del que pensava, Anem fent els xampis a banda. I una vegada ho tenim tot, a emplatar. I esta és la pinta que fa. Anem a provar-ho. Prova-ho a casa i deixa'm els comentaris com t'ha eixit. Pots seguir menjant. Richie enceta el top 3 amb les curiositats de la Ribera Baixa. Quanta gent és d'aquesta comarca? I et done una pista, sabries acertar de quina comarca estem parlant? El riu Xúquer travessa i desemboca en la mateixa comarca. Per tant, estem a la costa, a la mar, al sud de la ciutat de València, apegats a l'Albufera, un dels principals ecosistemes de la comarca. Bueno, i de tot el territori. Colló, que fàcil, és que ja t'ho ha dit tot. Sueca, la capital comarcal, la capital mundial de la paella, la ciutat de l'arròs, ciutat de Joan Fuster, la Marjal, la muntanyeta de Sants, el Museu del Xocolate, i qui no ha sentit parlar de Cullera? Famosa per les seues platges, les seues lletres i el seu castell. Faro de Cullera i l'Estany. Qui no ha anat de xicotet a Aquòpolis? Algo molt interessant també, la seua llotja de pescadors, Perelló i el Mareny de Barraquetes, conegudes per les seues platges i pel seu entorn tranquil, per produir les millors tomaques de tot el planeta. Si busques algo més d'altura, des de Corbera o Llauri, pots fer la ruta al Cavall Bernat. I si busques algo més tranquil·let, te'n vas a l'Albufera i que el peguen un passeget en barca. Veus ahí una posta de sol, capital general. No puguem menjar per allí. La llipebre. He provat alguna vegada l'anguila? La veritat és que preferisc unes bones tellines. Del mar al plat. Si t'apeteix algo dolç, pots visitar el famós forn i borra o el de la Beata Inés. Deixa't estar de croissants XL i demana't un bon tortell. De quina comarca estem parlant? Per l'amor de Déu, que fàcil. En segona posició, la Mònica més viatgera ens fa una dissertació dels tipus de personatge quan estan de viatge. Quins d'estos eres? Tot el món, o quasi tot el món, en algun moment de la nostra vida se n'hem anat de viatge. Avui vinc a comentar els diferents tipus de viatgers que som cada volta que eixim. En primer lloc tenim a l'organitzador. Me representa. El fa un planning. Mira on podem anar. Busca hotels, busca vols. I tu només has de fer el bizu. És una meravella. L'amic Paquet. Aquesta persona viu còmoda, viu a gust, no sap ni en qui se'n va, però és feliç. On anem? A quina hotelera? Amore, que te n'estàs anant de viatge, un poc d'implicació. Te'n vas d'escapadeta 2 dies de cap de setmana? Sí. Es porta la maleta
maleta de 40 quilos a mitad d'un bosc. Haig de nit, i si tens que anar de festa en cervatillos? Mai se sap la persona matinadora. Tot ho vol fer a les 8 del matí. Podem alçar-se a una hora prudent, una horeta normal. Les 9 anem a disfrutar del viatge. No m'he vingut jo de viatge per tindre que matinar com si me n'anara a treballar o a la universitat. Després està també l'altra persona que vol alçar-se molt tard i que tens que tirar del carro perquè s'alce. Ni tanto ni tampoco. Hemos pagado. Aprofitem-lo, amorticem-lo almenos. I tu, dona-li like a este post si eres alguna de totes aquestes personalitats, que segur que sí. Redoble de tambors per a la guanyadora de la setmana. Tània torna a preguntar per les nostres cançons preferides. I quina és la teua? Cançons preferides en valencià, segona part. Vull que em digues la teva cançó preferida en valencià. A mi m'agrada molt Coti per Coti d'Estiet. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les... Visca a buscar l'alegria, no sé per què acabes sempre en el teu carrer. Xiques, estem fent una entrevista i volem saber quina és la vostra cançó preferida en valencià. La meua, Alacant. Al final tot anirà bé, de Doctor Prats. Al final tot anirà bé. Vull saber si has estat alguna vegada en algun concert de música en valencià. Pues sí, vaig anar un dia a veure a la Fúmiga i un altre dia a veure a Oques Grasses. Me va super hiper mega encantar i després l'ambient em va flipar un munt el bon rotllo que n'hi havia entre la gent. Que donen ganes d'anar a més concerts. Sort de tu, Oques Grasses. Tan estrany i tan bonic. Mon pare no tenàs, ma mare xata. A vosaltres, a quin concert vos agradaria anar?